Hola de nou, què tal estan? En esta segona part, tal com els acabem d'anunciar, anem a rebre l'alcalde de Xeraco, Avel·lino Mascarell, del Partit Popular. Ja saben que estem fent una ronda d'entrevistes en tots els alcaldes de la comarca de la Safor i avui recalem en Xeraco. Molt bona vesprada, Avel·lino. Hola, molt bona Gràcies vesprada. per estar ací en sa casa, en Telesafor. Gràcies a vosaltres per Bueno, convidar-me. vostè organitzava una roda de premsa fa uns dies en la qual es posava la situació econòmica de Xeraco i volia exposar les mitjans de comunicació per a que la gent ho sabera, perquè segons deia és catastròfica la situació econòmica. Entenem que sí, és una demanda per part del poble que volien que publicarem els comptes. Entonces hem estat recopilant informació i entenem que era hora de dir-ho a la gent. És catastròfica, pues sí, perquè nosaltres ens trobem, nosaltres venim de l'empresa privada i entenem que n'hi ha uns plaços de pagament, però no veiem el fet de que des del 2009 encara hi hagi factures pendents i nosaltres ens veiem un poc apretats. Les associacions demanen subvencions, volen cobrar, la banda música vol cobrar el treball que ha fet en festes, igual que els altres equips i tal, i entenem que tenen que cobrar, però no podem, no n'hi ha líquid. Els pressupostos estan poc clars, però perquè no hi ha Perquè ara liquidez. mateix quin és el deute que té l'Ajuntament de Xeraco? Més de 5 milions d'euros. Tenim 5 milions i un poquet. De totes maneres, anem a fer una auditoria també perquè ho deixem més clar i ho deixem constant. No siga... Perquè el fet de que no puguem dir uns altres partits polítics que m'ho han inventat o què tal, és un informe que ve avalat per part d'intervenció. De totes maneres, volem fer l'auditoria i deixar-ho clar. Deixar tots els comptes clars. I Exacte. aleshores, ara els pressupostos de 2012, què? Bé, ara començarem a treballar-los ja. Hem tret unes ordenances en l'últim plenari i ara anem a dedicar-nos ja a elaborar els pressupostos. Volem que siguin uns pressupostos austers, que no ajustar-nos a la realitat. Inversions anem a fer-ne ben poques, no tenim ningun objectiu gran. Tenim un programa, intentarem complir-lo i farem abonament el que puguem, donat que l'economia està molt limitada. Quan vostè diu 5 milions d'euros és a empreses, factures per pagar, deuda viva que és la dels bancs, tot sumat. Tot sumat. N'hi ha 2.700.000 euros en préstamos als bancs, tenim més de 600.000 que tenim que pagar antes de final d'any, o ara són pòlisses i n'hi ha que renovar-les o veure com les liquidem. La situació no és molt halagüeña, vamos. Després tenim 1 milió i algo a proveïdors, tenim un deute, tenim un juí pendent, bueno, tenim que abonar-li a un veí del polígon industrial 150.000 euros o la part proporcional en metres de parcel·la. Tenim 60.000 que li hem d'abonar també a Renfe, hem perdut un juí, l'Ajuntament, per una mala reparcel·lació en el polígon i una mala elaboració del lo que és el projecte, pues, tenim 60.000 euros més pendents. Ara un 27.000 euros que hem de pagar també a un antic treballador de l'Ajuntament. L'Edar m'ha posat uns 60.000 euros també en la planta de en la depuradora de Xeraco, entonces sumes tot això i votem més 5 milions, 5 milions d'euros. Mare meva, fa il·lusió ser alcalde d'un poble, del seu poble, però després Bé, això sí, també tindré que entenc tirar que... avant perquè vostè es trobarà en empreses de Xeraco que li diran: alcalde, paguem. Sí, la veritat és que si fora fàcil seria avorrit, no? Entonces el reto és un poc atractiu en aquest aspecte, és de no tindre res a treballar, a veure com traguem el carro, que està estacat i molt destacat. Però el problema més és les empreses locals, no? Venen les empreses locals i, per exemple, les dones de la neteja no cobraven, no? Portaven 4 o 5 mesos sense cobrar i veníem i són persones que ens coneixen, no? Ens veiem al Clar. carrer, jo acabo de deixar a l'Ajuntament a les 3 i pico a l'esplai i és quan entraven a netejar i t'agrany, que volem cobrar. Bueno, jo vull pagar-vos, però no n'hi ha líquid. Entonces, la problemàtica aquesta, una empreseta del poble, són xicotes proveïdors. Després n'hi ha empreses més grans, més fortes, que també necessiten cobrar, però pareix que poden aguantar més el problema este. Però de moment... ¿Comporta vostè el tema del plan confiança? ¿Ho ha cobrat? No, el pla de confiança ens queda per cobrar-lo. Les partides que estan certificades antes del 31 de desembre estan liquidades, falta pues, el que hem certificat després. Ens queda alguna partida per cobrar. Perquè ahir també seran diners. També no sé exactament la quantitat, però sí que són empreses que també volem liquidar-les. Tenim les plaques solars i alguna obra més que s'ha fet en la platja i també volem per part de la Generalitat cobrar i poder liquidar a les empreses que han treballat, que necessiten cobrar, perquè elles ja han pagat a proveïdors, han pagat a jornals i estan aguantant pues, el deute que nosaltres hem creat. Els deu diners també l'Ajuntament i l'Estat?
Deu diners a l'Ajuntament de Xeraco, la Generalitat i l'Estat? Sí. Bueno, l'Ajuntament la partida més grossa que té és dels bancs, després els PIBs, que són de la Generalitat, i la Diputació ve pagamos Bé. com cal, sí, i està aguantamos prou bé el que és la Diputació. En els PEPOs i totes les obres i totes les finançacions aquestes que ens donen, pues anem raonant bé. I a veure, entonces ara, en 2012, quina pot ser la situació en quant a inversions, les novetats que pot afrontar amb més il·lusió l'Ajuntament de Xeraco? Tot passa per en poquet fer molt bé. Ara, una obra que estem en un programa del Servef, el que hem fet ha sigut fer un gimnàs. No n'hi havia, no, només n'hi ha una partideta que ens financiaven quatre peons i un oficial, i bé, no, n'hi ha una demanda per part de la gent que volien un gimnàs. El que tenim ara a la Casa de la Cultura està en un sòtano sense ventilació i creava més malestar. Llavors, bueno, en la subvenció aquesta el que hem fet ha sigut una nave antiga que teníem, l'hem reformat en la subvenció, i sense gest d'inversió hem fet un gimnàs. Llavors, coseta així, no. Obres faraòniques, l'única que tenim ganes de fer és l'escola, que és la nostra ambició. No depèn de nosaltres directament, sinó de conselleria, Sí. i anem a treballar per aquesta part perquè la unificació dels col·legis sigui una realitat. La unificació dels col·legis a nosaltres ens reporta un gasto en quant a autobús, el manteniment, perquè són escoles velles, estan pues, ja molt deteriorades, tenen un cert desgast. Entonces, el nostre projecte més ambiciós i que més il·lusió ens fa és la unificació dels col·legis. Perquè la gent que no conega Xeraco, hasta quart és el col·le antic i a partir de quart el col·le nou i a una punta i a l'altra del poble, no? Està uno a cada punta del poble, l'antic des de l'any 55 i els altres d'abans dels 80. Entonces, són col·legis ja, els dos són antics. Entonces, necessitem la unificació, necessitem que ens facin un col·legi nou, i per l'altra part pues, necessitem que ens restauren un poc les escoles noves, que ja dic, noves són Sí, velles. ja. Vostè reunia també amb Enrique Crespo, diputat de Carreteres, per el tema de la carretera que uneix des de l'Escalestri, que es coneix de Xeraco, en Tavernes de la Valldigna. Exactament. Bé, tenim una obra en marxa, que és la de la Diputació, que és l'eliminació de l'Escalestri, que ja tants anys i tants accidents ens han portat. Aquesta obra va a bon ritme, per l'estiu estarà ja a acabar, i l'accés a la platja Xeraco serà coordinat només per una redona. Ens evitarem els marejos i les Sí. complicacions que tenim, i en una simple redona baixaràs a la platja i al poble, i a la platja Gandia. El problema que n'hi ha ara és que per anar a Tavernes és una via pecuària. Val? N'hi ha una, la, està la redacció del projecte bàsic que està en marxa. I bueno, és una cosa que ansiem perquè és una carretera perillosa, passen molts ciclistes, n'hi ha molts propietaris que tenen terrenys per allí i gent que va a la platja de Tavernes. És l'únic tram que queda per habilitar de la Nazaret Oliva, i és una cosa que estaria molt bé. I este matí he estat en Enrique Crespo, hem estat comentant i tal, i bé, per part d'ells tenen moltes ganes Sí d'acabar que ho poden esta. tirar avant, aleshores, Exacte, sí que... sí. A més, pues, de bé avui en la reunió hem aclarit que tindrem un carril bici també. Bé, farem. Entre Xeraco i Tavernes, aleshores. No, entre Xeraco i la platja de Xeraco. Ah, carril bici entre Xeraco i la platja de Sí, entre Xeraco Xeraco, i la molt platja. bé. Aprofitant les obres, el tram que va per vora riu, el caminàs que baixa des de Xeraco a les Marjals, i un tram que s'habilitarà pel costat de la recta del Grau de carril bici, farem un carril bici que unirà Xeraco i la platja. Per a quan? També per abans de l'estiu ja estarà fet? La reunió ha sigut d'avui, no crec que sigui, perquè porta una redacció, expropiació de terrenys, i és Un un procés més projecte, llarg, sí, no? un Pareix que projecte un molt carril bici ambiciós. siga poquet, Ojalà fora poquet. però No. després porta molta... Exacte, però és una cosa que demana el poble. Entenem que el baixar ara a la platja és perillós, i com anem a morir a les energies renovables, a contaminar menys, Clar. i la bicicleta pues, està de moda, la veritat és que està de moda. I aprofitant que tots els pobles anem a utilitzar la bici per mobilitzar-nos, pues, Molt bé. molta il·lusió pel Bueno, un projecte. actiu important que té Xeraco precisament és la seva platja. No Sí. sé si també han pensat alguna cosa per a la platja. Bé, tenim en marxa l'associació d'hostalers i comerciants de la Sí, platja. impulsar per vostè, a més, no? Sí, és que entenc que qui més que ells per saber quina és la problemàtica o com podem captar a la gent.
i necessitàvem organitzar-los i que foren ells els que aporten les idees. Nosaltres, des de l'Ajuntament, recolzar-los per a tot, treballar en companyia d'ells per a el que faci falta, però siguen ells els que marquen les pautes i que siguen els que treballen per a que la platja funcione. Què passa amb els xiringuitos, també, que han tingut problemes en el tema de que tenen que medir tal, en el tema dels horaris? Bé, Xeraco... Perquè Xeraco té uns xiringuitos fenomenals, eh? A mi m'agrada molt anar a la platja de Xeraco. Xeraco té els xiringuitos que avui per avui és dels pocs reclams que tenien la platja. N'hi ha 7 xiringuitos que té un estil, sí, un ambient i t'és per a triar. Entenem, no tenim discoteca, no tenim pubs, entonces els xiringuitos és una manera, durant el dia atrauen a la gent que va a la platja i tal, i estàs en un servei molt, molt bo, i per la nit pues, un poquet d'ambient per anar a fer-te una copa o anar a relaxar-te un poquet allí. I res, la setmana que ve tinc també una reunió en costes per tractar aquest tema i a veure si ja d'una per totes pues, es deixem treballar perquè creen molt d'empleo. Pareix que no, un xiringuito xicotiu pues, té molta gent treballant des de, durant 3 mesos. 3 mesos és tot el muntatge, però 2 mesos és el fort, un mes és a tope i lloguen a gent, creen empleo, entonces n'hi ha que que poden cuidar-ho. Ajudar-los Sí, un sí. poquet també, no? Sí. Algun projecte més que puga avançar ací en Telesafor? Encara que ja me n'ha dit uns quants, eh? Tenim coses per Sí, davant. No parem, no parem. Volem fer moltes coses. Ara, crear associacions i estar, per exemple, ara en els vells anem a treballar molt perquè entenem que la gent major necessita i la societat ha canviat. Antes la gent major es quedava en casa, no anaven a treballar part de la família, cuidant la gent major i tal. Avui la societat no funciona així, no? I hem de morir a pues, residències de dia, a residències i Claro. tal. Entonces, una cosa que teníem i és un part del nostre projecte, en quant a la unificació dels col·legis, n'hi haurà un edifici que es quedarà buit. Entonces, nosaltres volem rehabilitar-lo, habilitar-lo per a fer una residència de dia, per a que la gent del poble no tingui que desplaçar-se a Gandia, perquè pareix ser que el que pensa la gent major diu, bueno, em vien a la residència, em vien a morir allí. No. I no volem en ningú cas que siga això. Volem que la gent major es quedi en el poble, en els amics, en els que han crescut, en la seva quadrilla, que puguen anar a peu allí, passar el dia, tindre les seves cosetes, que estiguen entretinguts, que estiguen ben atesos, a dormir a casa, o inclús qui vulgui estar en servici de menjador, en replega, tal. És fer una residència de dia per a que la gent major visca en el poble i es quede a passar els últims dies en el poble. I per als joves, perquè em sona a mi que el govern anterior pot ser que tinguera una casa de la festa o un casal jove projectat per a dur-lo endavant i va veure... Sí, va haver polèmica perquè en aquell entonces el Bloc i PP pensaven que la millor zona per ubicar-lo era junt al poliesportiu, que és on més vida té el poble. I al final es va perdre la subvenció, no?, de No, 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 Zapatero. la subvenció està en marxa, no és de Plan Zapatero, és d'un PIB, és del Pla Confiança. Això, Vale, han demanat una pròrroga Així que entonces ho duran endavant. Sí, és el que més il·lusió ens fa també en quant a joventut, fer l'edifici i ja, pues, que la gent tinga on anar, un centre Perquè per a vosaltres, relacionar-se. a vostès el projecte els agradava, el que no els agradava era el lloc, aleshores La ubicació, la ubicació. Exacte. Nosaltres hem Aleshores el partidaris projecte sí que van a tirar-lo endavant. Sí, és la mateixa, el mateix arquitecte, el mateix projecte, el mateix edifici, la ubicació. Entenem que entonces l'equip de govern volia tenir més facilitats per fer-ho en l'entrada del poble, nosaltres entenem que no era la millor, que volien que la gent jove estiguera junt al poliesportiu, que tingui fet que una persona tinguera, per exemple, el futbol, bueno, de si una hora a entrenar, pues, aprofita claro. aquest temps, estic en la I quadrilla estic i tal, fer activitats i allí es fan les festes, moltes festes del poble, es fan moltes activitats, en els caps de setmana, en tot. Entonces, volien concentrar, no? Tenien que apartar la gent jove al polígono, no era la millor opció. Bueno, vostè ja porta uns mesos com a alcalde, ja per a acabar l'última pregunta, el fet de que són 5 regidors del Partit Popular, 4 del Partit Socialista i 2 del Bloc, com està vivint aquesta majoria relativa? Bé, és un poc difícil, no? El fet de que algunes vegades tens recolzament d'uns o a vegades dels altres, t'entens a vegades en tots, però bueno, és la situació que hi ha. Per exemple, van tindre una polèmica aquest estiu en El quant tema a de les les professors, processons. sí, que és un tema pues, un poc espinós. Nosaltres, jo per exemple, formo part de la Comissió Sant Cristòfol, jo he anat sempre a totes les processons. Igual com a representant que he anat com a directiu de l'associació de camioners de Xeraco, Sant Cristòfol,
o inclús portar el Nanda, que no és que ens vinga la fervor ni Claro. això de la política, no? Si és que ja anàvem, que no teníem més per què ara esta cosa. Pot ser que per part del Bloc, els dos consellers que n'hi han, sí que no venen a tots els actes, estan representant de l'Ajuntament en tots els actes, menys els religiosos, no volen formar part, ho entenc. El que em pareix un poc més d'això és que Ferran 12 anys Han anat a anant totes les processons i ara i vota en contra ara de que no, vostè en puga quan anar, marx. siguem vostè religiós. Jo l'entenc, Exacte, el que vol dir. exacte. Però bueno, és intentarem capejar-ho i bueno, ara tenim anem a preparar els pressupostos i el que volem és arribar a un consens. Es van dir que aniria tot clar i per davant i formaríem grups de treball per a elaborar els pressupostos, Molt bé. que en ningú cas volem presentar els pressupostos que després el dia del plenari siga un debat. Volem ja anar en el treball fet de casa i quan arribi l'hora de votar-los, pues, per unanimitat, si Estiguen pot tots ser. d'acord. Doncs pues molt Exactament. bé. Doncs pues Avelino Mascarell, que vagi molt bé. Molta sort, que la necessita per a este any que ve i, bueno, i per a tota una legislatura. Que vagi Sí. molt bé en Xeraco. Moltes Gràcies. gràcies. Fins ací el programa d'avui dilluns. Ja saben, en la primera part els hem parlat de cinema i en esta segona part hem anat a conèixer un poc millor la realitat que viu el poble de Xeraco. Continuarem amb la ronda d'entrevistes amb els alcaldes de les poblacions de la comarca de la Safor. Si vostès volen, demà nosaltres tornem. Estarem ací a les 8 i quart en telesafor.com i ja saben que poden seguir-nos també per radiogandia.net i per telesafor.com en internet. Així que si volen ahir tornar a veure les entrevistes o fins i tot descarregar-se-les, ja ho saben. Demà tornem. Adéu.